Apreciar una part de la nostra cultura tradicional, la cultura popular del nostre poble, com a poble, com a valencians. En aquest cas van tindre la sort de trobar-se en el que era la dolçaina i el tabal i el folklore en general, i és una cosa que ens agrada tant que li hem dedicat tant de temps i dedicarem molt més temps també a seguir peleant perquè sigui una cosa normalitzada dins del que és la societat civil nostra actual, no? Per desgràcia, el camí no ha sigut fàcil en quant a que hem trobat de tot, hem trobat gent estupenda i que ens ha recolzat des del primer moment, com és l'associació Rels i moltes altres grups de danses, associacions que han confiat des del primer moment per nosaltres, per a dur endavant la normalització de la dolçaina i el tabal i la nostra música i el folklore al dia d'avui. Però també han sigut moltes vegades que hem topetat en administracions governades per persones que a voltes no han pogut consolidar. Per exemple, és un fet i una espineta que tenim guardada el consolidar una escola de dolçaina i tabal a la comarca. Avui per avui crec que és l'única comarca del País Valencià que no té cap escola. És un repte que també no sols tenim tots, sinó els cavallers l'assumim en quant a que d'alguna manera pensem que tenim que donar el relleu en algun moment i d'aquesta manera donar-li continuïtat a allò que vam encetar. Quan vam començar, a la comarca només tocava Guillermo Camarelles, que havia començat un any o dos abans que nosaltres, i la veritat és que ens va vindre per influències externes d'altres persones d'altres comarques i per una relació casual amb gent del Xemesí i per les gravacions de Joan Blasco, les gravacions d'Altai, el que tots més o menys hem viscut. El que passa que en aquest moment ens va donar per comprar-se l'instrument, posar-se a tocar i així estem. Varen ser molt ben rebuts ràpidament per el poble, en les processons feia falta algú que anara davant de la creu, les danses feia falta que algú les tocara, i en definitiva, a poc a poc la bola s'anà fent gran, però és una cosa que estem fent. Pensem que ens queda molt més per fer del que hem fet, per tant pensem que el premi ens ajuda a reconèixer que el treball i el camí que duem és el correcte, però que hem de seguir treballant i espero estar ahí molts anys peleant. Dedicar també a meus pares el premi, perquè sense ells, meus pares i la família de tots, perquè sense ells i el seu suport hauria sigut impossible. Recordar també els dolçainers de la comarca que pràcticament havien desaparegut del record i feia falta que algú omplira també aquest buit. En aquest cas està un poc en la responsabilitat nostra i de 3 o 4 persones més que actualment estan estudiant a la comarca fora d'ella perquè són de la comarca i en definitiva pensem que ojalà que això servisca per a que a partir d'ara el nostre exemple consolide que cada volta hi ha més gent que s'interessa per la nostra cultura tradicional i garantir la continuïtat, que en definitiva és la normalitat, pensem, de la cultura del nostre poble. I com que crec que toquem millor que parle, igual el seu seria passar al concert. Moltes gràcies a tots per vindre, per mostrar especialment